Història de Xixona al carrer. L'estrena de la marxa àrab Jac. En 1928 va tornar a l'activitat l'agrupació musical La Independiente. La prova de foc va ser a les festes de moros i cristians on va participar acompanyant a la filà Marrocs. En aquestes festes, el compositor José López Fajardo va estrenar la seva marxa àrab Jac. L'èxit va ser absolut, com podem llegir en una crònica que va fer el periodista del Diario d'Alacant, Francisco Escriñá. Integrada por aficionados entusiastas del divino arte, impulsada por un fervor íntimo, por una perseverancia en el esfuerzo, han hecho paladear a sus convecinos las mieles de obras de clásicos y modernos, plasmando sus almas de exquisitas emociones. Aquest periodista també va quedar impressionat per la marxa àrab Jac i des de les pàgines del periòdic Diario d'Alicante es va atrevir a oferir-la a la banda municipal d'Alacant. Inclús es va fer un encontre el 24 de setembre entre el director de la banda municipal d'Alacant, Luis García Torregrosa, el periodista Francisco Escriñá i el compositor José López Fajardo, qui en aquest acte va fer entrega de les partitures. La banda municipal d'Alacant es va comprometre a estrenar-la i va ser el 27 de setembre de 1928 en l'Esplanada quan es va estrenar. Segons el conta el periòdic El Diario de Alicante, l'èxit va ser increíble. El señor López Fajardo ha escrito una marcha inspirada en un ambiente genuinamente oriental. La melodía es franca y de fino corte, la armonización clara y de segura efectividad, y toda la obra, que enmarca exactamente en el ambiente propuesto por el autor, se desliza agradablemente y se oye con un verdadero gusto. El nostre compositor, José López Fajardo, va tindre que pujar en diverses ocasions per a rebre l'aplaudiment del públic. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.